Faig cara de dormida, porto uns pèls una mica de boja, però no passa res. Bon dia, fa 2 dies que estem acampats aquí, amb aquestes vistes brutals. Mireu quin dia més lleig que fa avui, nuvolot total. Ahir va estar plovent tota la nit, abans d'ahir va fer un vent calorífic, i avui más de lo mismo. Ens hem preparat aquest matí amb les cadires, jaquetes, els mocadors, galetes per esmorzar, a un miradoret que hi ha aquí davant, perquè es veu l'altra part de la vall, que és des d'on surten els globus. I quan hem arribat allà, ningú, però vamos, ni el tato. Canviarem plans, anirem a veure altres coses i demà tornarem a intentar a veure si podem veure la sortida del sol amb els globus, perquè des de luego impossible, impossible. Bueno, com veieu, fa un fred de mil dimonis i que hem vingut a veure avui aquí les 3 beauties. La princesa, el pastor i el seu fill. Això diuen. M'agradaria més ensenyar-vos la fauna. Per fi hem trobat un mercadillo. Ja ho trobem super a faltar i hi ha molta animació, mireu. Mare de Cristomaques.